un pa amb oli. Jo tenc un pa, també tenc oli. Ha! Tenc un pa amb oli. Jo tenc un pa, tenc sobrassada. Ha! Pa amb sobrassada. Oli i pa, sobrassada i pa. Un pa amb oli per sopar. Un pa amb oli per sopar. A ballar! Jo tenc un pa, també tenc oli. Ha! Tenc un pa amb oli. Jo tenc un pa, tenc sobrassada. Ha! Pa amb sobrassada. Oli i pa, sobrassada i pa. Un pa amb oli per sopar. Un pa amb oli per sopar.